El modernisme, que va passar allò que en diuen doncs, la travessa del desert, fins i tot hi va haver doncs, destruccions, perquè es considerava que era una cosa de mal gust, etc. Però es revifa, es comença a revifar als anys 30. Als anys 30 comença a haver-hi un interès pel que havia passat als Quatre Gats. Però esclar, de seguida ve la Guerra Civil i això s'acaba. Aleshores, un d'aquests que van començar la revifalla va ser l'arquitecte, historiador de l'art, pintor, Josep Francesc Ràfols, que havia preparat ja un llibre sobre modernisme abans de la guerra, que no va sortir fins als primers anys de després de la guerra, però era un llibret encara breu. I el gran llibre, el Ràfols el publica l'any 49. Que és un llibre que es diu Modernisme i modernistes, un llibre d'editorial Destino, molt gruixut, i que és la primera vegada que es fa una anàlisi global de tot el fenomen del moviment modernista. I molt poc després, a l'any 51, ja surt l'altre gran llibre, que és el d'Alexandre Siris i Pellicer, que és l'arte modernista català. Esclar, en aquella època aquestes coses es feien en castellà per raons òbvies, no? El català només podia fer servir per fer poemes i encara poemes doncs, de tipus religiós i no fessis gran cosa més. Els dos primers grans llibres van ser aquests dos, però a partir d'aleshores ja va començar a interessar, ja als anys 50 es va fer la gran exposició dels Quatre Gats a la Sala Parés, que també va deixar un catàleg important i que el públic va poder veure doncs, en directe doncs, moltes obres del Casas, del Rossinyol, del Nonell, del Mir, inclús del Casagemes, que ara s'ha tornat a posar de moda, de l'Adrià Gual, de tots aquests, i que es van fer cues en el carrer Petritxol per veure l'exposició aquesta dels Quatre Gats. I després va venir el primer gran llibre d'arquitectura, que és el que fa l'Oriol Buigas de l'arquitectura modernista. I a partir d'aquí hi ha anys 60, 70, ja és generalitzat, ja hi ha moltes publicacions sobre el modernisme. Paral·lelament, el personatge Gaudí també ja anava generant també monografies, i la primera de les monografies l'havia fet precisament Ràfols a finals dels anys 20. Però és... bàsicament podem dir que és cosa de postguerra i es va disparant doncs, fins a l'èxit actual, diguem, però es va disparant en els anys, sobretot 70s.